Hola, en aquest videotutorial anem a veure com es fa per a que una vegada tenim un full de càlcul o un formulari acabat, com el podem compartir amb la resta de gent en forma de plantilla. Primer que tot, caldria dir que la diferència entre enviar un document a la galeria de plantilles i compartir-ho amb algú altre és que si ho fem amb l'opció de comparteix amb algú altre, som nosaltres qui decidim amb qui, tal com hem vist en altres vídeos, amb qui ho compartim, perquè nosaltres aquí posaríem l'adreça de correu de les persones amb qui volem compartir aquest document i també decidim el moment en què ho fem. Mentre que si el que fem és escollir l'opció enviar a la galeria de plantilles, el que estem fent és que aquest document es converteix en una plantilla que està a disposició de tothom que la sàpiga localitzar i la vulgui utilitzar. Nosaltres no decidim en aquesta opció ni la persona ni el moment en què en farà ús. Per dir-ho així, ho oferim a tothom que tingui interès en utilitzar-la. Anem a veure aquesta opció, envia a galeria de plantilles. Llavors ens apareix a la part superior el nom del fitxer, una descripció que hauria de ser el més àmplia possible per tal que doni el màxim d'informació a la gent que tingui interès. Full de càlcul sobre mitjanes d'aula, per exemple. Ara ho fem molt curt, però com més informació hi hagi, millor. Una categoria que podem posar alumnes i professors. Una és obligatòria i la segona és opcional. Per exemple, per no repetir, podríem posar estadístiques, idioma català, i enviem la plantilla. Llavors, bé, com fa un moment que he fet la prova, el sistema m'avisa que el document que he seleccionat ja és una plantilla. O sigui, m'ho diu perquè ja fa un moment que he fet la prova i ja l'he pujat. Val? Llavors, si no, el sistema m'hagués dit que en uns minuts aquest document estaria disponible a la llista de o a la galeria de plantilles pública. Bé, una vegada jo ja tinc la plantilla pujada, puc anar a la galeria de plantilles. A la galeria de plantilles, aquí tenim per categories totes les plantilles que n'hi ha. I diferenciades en tres seccions. Les que jo he pujat, les plantilles que jo he fet ús, les que ja he utilitzat en alguna ocasió, que no és necessari que hagin sigut meves pròpies, sinó d'algú altre, i les plantilles públiques, que aquí són totes les que n'hi ha a disposició. Per exemple, si anem a plantilles públiques dins l'opció alumnes i professors, veurem que n'hi ha diverses. Cadascuna, moltes són en anglès i bé, podrem anar veient o previsualitzar i veient quina és la funció que fa cadascuna d'elles. En la primera pàgina ens mostra 20 de centenars, de moltes, i podríem anar cercant per les diferents categories si n'hi ha doncs, alguna plantilla que ens fes funció, que ens convingués utilitzar. O que potser no està tota ajustada a les nostres necessitats, però amb petites modificacions ens podem estalviar fer-la de nou. Llavors, en cas de que vulguem utilitzar una d'elles, hauríem d'anar a utilitzar aquesta plantilla. Quan fem clic en aquesta opció, la plantilla genera un document nou en el nostre sistema d'arxius a partir del qual
podem treballar i usar com un document més. Bé, en aquest cas el que anem a fer és anar a les meves plantilles i, com comento, si algú ho vol utilitzar, hauria de fer utilitzar aquesta plantilla. Utilitza aquesta plantilla i en cas que volguéssim oferir-la a algú, la plantilla, la forma més fàcil és o bé indicar-li molt bé el nom del fitxer que hauria de buscar en la galeria de plantilles i aquí dalt a la cerca posar la cerca, o l'altra opció seria que a partir de l'opció previsualitza copiéssim l'adreça del navegador al blog, al correu, al missatge que volguéssim compartir en un fòrum, etc., per tal que la gent pogués localitzar-la de forma fàcil. Si fem nosaltres documents que pensem que són prou bons o que poden ser prou útils o que volguéssim compartir amb companys, amb un claustre o per un altre any, etc., una opció podria ser aquesta, generar a partir del document i posar-lo com una plantilla per tal que tothom o en un altre moment ho poguéssim recuperar i usar de nou. Fins aquí, és tot.